Avui per parlar de Catalunya hem convidat dos catalans que probablement ens donaran punts de vista molt diferents. Un home i una dona. Ell viu a Tarragona i ella a Madrid. Ell és polític, es dedica a la política, i ella treballa als mitjans de comunicació. Això sí, tots dos van ser molt precoços, perquè amb 12 anys ell ja va fundar el primer partit polític, que es deia, per cert, Catalunya Unida i Lliure. Ara li preguntarem. I ella, amb 13 anys només, va dirigir el seu primer diari que feia retallant fotografies de la seva família. Són el vicepresident de Catalunya, Josep Lluís Carod Rovira, i la periodista Olga Biza. Bona nit. Bona nit. Olga. Júlia. Bona nit. Hola, bona nit. L'Olga acaba d'ensopegar pels talonassos que porta. Has vist? Però l'he dit, L'he dit, cauré. És una persona de paraula, Sí. Això està bé avui en dia, Oh, i tant. Complir en públic el que dius que faràs està molt bé. Està molt bé. No ho fa tothom. Això té doble lectura, ja per on va això. És curiós, ho acabem d'explicar, que tots dos tenien molt clar la seva vocació, no? La vocació política i la vocació periodística, perquè en 12 anys fundar un partit, Catalunya Unida i Lliure. Dos militants, no? Dos, sí. Qui era l'altre? Un company d'escola. És que quan ets més ja es complica, perquè tothom vol càrrecs i si amb dos queda tot repartit, saps? Tot queda a casa. President i vicepresident, i ja està. I què s'ha fet d'aquest amic? No, encara existeix. Sí, però... Recordo que... Està a Esquerra o no? Robàvem... No, vot Esquerra. Robàvem el guix de classe a l'escola de Tarragona i pintàvem per la paret coses com... Teníem tots els 13 anys, allò, visca Catalunya o Franco, no? La cosa no anava més lluny, però Déu-n'hi-do, En Carod Rovira va néixer fa 55 anys a Cambrils, el tarragonès, fill de pare aragonès i mare catalana, i l'Olga Biza va néixer a Barcelona, l'agost en farà 50 anys, per tant teniu els 5... No, encara tens un 4. Dona, no t'ho prenguis així. Potser el senyor Carod Rovira pot consolar Olga Biza, no? Jo crec que es pot superar, Bé. El darrer treball que tots hem vist va ser el debat entre Zapatero i Rajoy. Els nens, ho hem preguntat abans de començar, i tots, no sé si tots, però una gran majoria, és curiós, tan petits, havien vist aquell debat. Ho van veure? Sí. La canalla? Sí, que sí que va veure el debat. I no us vau dormir? No. Segur que el va veure aquell debat, el senyor Carod Rovira. Tot no. Tot no? Perquè se va dormir. Se va dormir. No, perquè venia a fer actes, en dies de mítings, i aleshores arribava tard a casa. Bé, el senyor Carod Rovira és vicepresident del Govern de Catalunya i president d'Esquerra Republicana de moment, perquè ja ha dit que no repetirà. No. Com a president d'Esquerra Republicana. Com ho tenim això del partit, senyor Carod Rovira? Perquè és que no ho sabem. Molt bé, molt bé. Molt bé, la família bé. La família bé. Sí, molt bé. I en Puigcercós també. També, segur que també. Ara m'ha vingut al cap, clar, perquè ara resulta, tu veus, Olga? És a dir, un deixa el govern per dedicar-se al partit, Puigcercós, i el senyor Carod Rovira deixa el partit, és a dir, la presidència, per dedicar-se al govern. Sí. Però això és més vell que la Napeu, és allò que se'n diu la divisió del treball. És a dir, si es diu que tothom no... A més, som homes, i els homes no estem capacitats com les dones per fer dues coses alhora. I aleshores, si es tracta de repartir, doncs un que vagi al partit i un altre al govern. A més, la gent s'ha de renovar massa temps al mateix lloc, cares noves. Ja saben que aquest espai no s'emet en directe, amb aquesta canalla no podríem treballar aquesta hora de debò en directe. Esperem que els poquets dies que hi ha entre que l'hem gravat i que avui el veuen vostès no hi hagi hagut cap canvi a Esquerra Republicana. Esperem. Esperem. No hi serà, no hi serà. Bé, així veuen els nens i nenes el vicepresident del nostre govern. Creiem que és el president d'Espanya, als Estats Units. Em sembla que és el rei d'Espanya. Socialista? Del PSC? Que no és el polític? Sí, és en Carod Rovira. Mira, que li agrada a mi mare. És d'Esquerra Republicana. Però el primer no el coneixo, però jo sé qui és de cara, però no sé com es diu. El Montilla. Sí, sempre va segon. Té que aconseguir. Sí, té que aconseguir pujar. S'estima Catalunya perquè és jo em penso que és el seu país, Catalunya. Sí, és el... És molt català.
I aquest jo diria que vol ser independent de Catalunya i d'Espanya. La meva mare diu que en Crot pensa com ella. A mi només m'agrada el de Polònia. A mi em sembla bastant trempat. Ho fa bé. El Carod Rovira diu el que pensa, que no té pèls a la llengua. Sí. Carot, per què no li fas classes particulars al Montilla perquè deixi de ser tan soso? És una qüestió de caràcter, però en converses així privades amb altra gent, el president riu molt. I sé que quan de vegades la gent m'ho pregunta, diu, és així tan eixut com aparenta, té un caràcter més aviat introvertit, discret, però riu molt. Jo, en fi, cada dilluns, que és quan dinem junts amb el president i amb el conseller Saura, a més jo sóc una persona, tinc la imatge pública de ser una persona seriosa i tal, i ho soc, però soc molt de la conya també, i riem, sí. Què, Olga? Jo puc fer-li una pregunta? I tant. Sí, aquella que li has fet abans amb uns nens. Vostè s'imagina aquí a Catalunya el president amb una model? Home, depèn de la model, no? Esclar, depèn. Per cert, estarà content, Per què? L'han confós amb el rei d'Espanya. No s'ha queixat, no? Ho he trobat divertit perquè he pensat, mira, si fos espanyol, que no és el cas, tindria feina assegurada tota la vida jo i tota la meva família. Mira, Perquè com que aquí no hi ha mai eleccions per rei, doncs aquests tenen la feina assegurada. Diu, no seré president d'Esquerra Republicana, diu, però rei d'Espanya. Diu, què més vols? Farem una pausa de seguida, però abans crec que alguns nens volen fer algunes preguntes. Farem dos tongades de preguntes per l'Olga i el vicepresident Carod Rovira, i potser és la Carla qui vol començar. On és la Carla? Allà, vinga, carinyo. Carot, el Puigcercós, et vol prendre el lloc? No, perquè el lloc ja no el tindré, per tant, com que jo no em presentaré de candidat a president, però en tot cas això li hauries de preguntar a ell. Sí, ja li van preguntar com va venir. Ah, sí? Què va dir? Que no. Ah, doncs tranquils. Poble de Catalunya, tranquils, que no passa res. I la Sílvia? Olga, t'agradaria fer un debat entre el Puigcercós i el Carot? Sí, quan? Data, no? Que et doni data, t'agradaria. I oi que em deixaran demanar coses? I tant. Olga, Madrid, pots parlar en català? I parlo català, el que passa és que no puc parlar amb tothom perquè no l'entenen. Déu-n'hi-do la colla de catalans som colla. Que viuen a Madrid, Som colla. I quedeu? Feu reunions sí. de tant en tant? I he d'explicar que al bell mig del debat, al descans, que van venir els assessors, en el meu cas, jo també volia que vingués algú, i va venir el Manel Campo Vidal i la Concha García Campoy, i ens van posar a parlar català a nosaltres. Els tres, esclar. Els tres. Clar, de sobte, el Zapatero i el Rajoy... Van al·lucinar. Sí. Diu, no em veureu a geminades, sinó en 3 o 4, perquè van al·lucinar molt. Un és d'Eivissa i l'altre de la Franja. L'altre de la Franja, I què van dir en aquell moment, per cert? La llengua ja sabem quina, però que el contingut del missatge quin va ser? Dels nostres? Sí. No, nosaltres, el Campo i la... Estigues tranquil·la, va bé, tot va bé... S'agraïa molt, s'agraïa molt. Aida. Carot, quan eres professor tenies molt mala espina? Clar, perquè va ser professor. Sí, molts anys. Depèn, no sé. M'ho passava molt bé. Sé que de vegades quan encara vas pels llocs doncs, fent mítings o conferències i tal, jo estava a magisteri i aleshores veig molts antics alumnes meus que ara són mestres i diu, me'n recordo com ja aprofitaves allò els últims anys del franquisme per anar explicant, per exemple, explicant els accents, i ja hi posaves contingut polític, no? Dic, com vols? Diu, sí, recordo que ens explicaves, doncs, l'accent obert, l'accent obert cap a l'esquerra, enteneu? Obertura cap a l'esquerra. L'accent tancat, però allò tancat, enteneu? Tancat cap a la dreta. Diu, recordem coses d'aquestes així. Miquel? Carot, t'agrada com t'imiten a Polònia? Ric. Hi ha moments que ric més, d'altres que no ric tant, però en general ric. Un dia estava davant del Palau de la Generalitat amb el Toni Soler, parlant perquè viu relativament a prop, i venen dues nenes petites i m'estiren de l'americana i em diuen, Carot, tu ets el de veritat o el de Polònia? I jo dic, que no veus que estic amb el Toni Soler, sóc el de Polònia? I l'altre diu, tu veus com és el de Polònia?